sóc en Blake i sóc el fill gran d'aquest senyor, d'en Dini, i sóc el germà d'en Sean, vaja. I en Blake és l'encarregat de... És a dir, en aquesta farsa que representa cada dia aquests tios, doncs és una farsa que intervenen, em sembla que fins a 9 personatges, dels quals un, únic, el fa ell, i per tant els altres s'han de repartir, i hi ha una sèrie de personatges femenins, i en Blake és l'encarregat de donar cos i ànima als personatges femenins. Una és la Maureen, que és la mare dels nens, en Blake mateix. L'altra és la Eileen, que és la dona, una de les dones que surt. L'altra és la Vera, que és una pèl roja, que és tieta dels nens. I després també en Jack, que és l'home de la Eileen, que l'he anomenat abans. A més, en Blake, i tant en Sean també, s'interpreten a ells quan són petits, perquè aquesta història fa 20 anys que va passar. Per tant, i tenint en compte que els personatges comparteixen espai tots alhora, doncs arriba algun moment caòtic d'haver de... que tens diàlegs amb tu mateix, que això ja és l'hòstia. I bé, llavors, com s'agafen aquests personatges, com en Blake agafa això? Doncs, bueno, també partint una mica el que ha explicat en Pep, són personatges molt bàsics, els de la farsa. Per tant, agafes les primeres setmanes d'assajos són més de perfilar a veure cap on t'han d'anar i llavors quedar-te amb coses molt senzilles i molt bàsiques. D'un simple moviment ja el públic pugui recordar qui és aquesta persona, amb petits canvis de veu, subtils. A més, ja ho veieu, la meva feminitat no sé, costa de veure, no? A simple vista, per tant, bueno, un repte que m'ha fet suar, o que m'està fent suar, vaja.